En aquell temps Jesús deia a la gent: "A qui compararé la gent d'aquesta generació? Són com els nois que seuen a les places i criden als seus companys dient-los: Toquem la flauta i no balleu, cantem complantes i no us planyeu. Perquè ha vingut Joan, que no menja ni beu, i diuen: té el dimoni. Ha vingut el fill de l'home, que menja i beu, i diuen: aquí teniu un golut i un bevedor, amic de publicans i pecadors. Però les obres acrediten l'autèntica saviesa. Aquí, avui, que és el dia de Santa Joana Francesca de Chantal, veiem el que realment és important, és les obres, no? Els fruits que dona una persona, no? I nosaltres, si ens volem fer rics davant de Déu, també tindrem fruits. Quins seran aquests fruits? Els que Déu vulgui de nosaltres i esperi de nosaltres. Nosaltres, amb les circumstàncies que tenim i sempre buscant la voluntat de Déu, segur que trobarem la forma, encara que sigui senzilla i passi desapercebuda, tant se val, de fer-nos rics davant de Déu, que és l'important. I aquestes obres, per petites que siguin, si contribueixen a fer el nostre voltant millor, si donen amor al nostre voltant, si fan que la presència de Déu hi sigui d'una manera real, mitjançant la caritat i el servei, sens dubte estarem en aquest camí que les obres acrediten l'autèntica saviesa. És cert que quan hi ha gent que té ganes de criticar quelcom, tant si és verd com si és blanc com si és negre, sempre hi veuran coses negatives. I aquí ho veiem a Jesús quan deia a la gent això, no? Ha vingut Joan, que no menja ni beu, per tant, un tipus auster, i li diuen que té el dimoni. I ve el fill de l'home, que sí que menja i beu, i diuen és un golut i un bevedor, amic de publicans i pecadors. Per tant, no podem fer el que haguem de fer pendents del que diran, sinó de la voluntat de Déu. Demanem a la Mare de Déu que ens ajudi a saber fer la voluntat de Déu i a Jesús mateix que augmenti la nostra fe. Fins aquí els laics parlen de l'Evangeli.